Llauna automàtica de crispetes per omplir la línia de màquines d'etiquetatge de segellat. Màquina d'ompliment de tasses de mesura adequada per omplir aliments de crispetes i partícules que no requereixen alta precisió. Màquina automàtica de segellat de llaunes. Tota la màquina té una porta acrílica transparent, protecció múltiple, més bella i segura. Els corrons de costura es completen al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. Màquina de tapat automàtica, comoditat per ajustar la diferència de mides de tapa i alçada. Màquina etiquetadora de cos de pots de plàstic que adopta configuracions de marques de renom internacional. Millora de l'estabilitat de la màquina, configuracions per millorar l'estabilitat de l'equip i els components elèctrics.